Em dic Paula Sánchez i avui us explicaré el llibre anomenat Un viaje top, que està escrit per Daniela Divertiguai i il·lustrat per Cristina Gómez. El llibre tracta d'una família on hi ha l'Elisabet, la Raquel i les dues cosines, que es diuen Valèria i Martina, que van de viatge al Caribe. En aquesta història, la Daniela es va enamorar d'un noi i ara són nòvios. M'ha encantat moltíssim perquè ho explica molt bé. I és molt guai els seus 8 llibres. Espero que a vosaltres també us agradi. Adeu!